I seguim amb l'última taula rodona, que ja anem a entrar al que seria exposar les 3 avaluacions sobre l'impacte de la llei 11-2020 al llarg d'un any i mig. De la presentació anterior jo subratllaria una cosa que em sembla important, que és la concepció de la llei com a mesura temporal, a diferència d'altres mesures de control de lloguers que durant la història s'han aplicat, més aviat les de primera generació, i que no es van concebre aquesta temporalitat que finalment ha estat i que, com hem vist, va durar un any i mig arran de la sentència. Per tant, res, si podeu pujar companyes i companys d'aquesta taula rodona. Aquesta taula rodona estarà moderada per la Carme Arcarazo del Sindicat de Llogateres de Barcelona. Moltes gràcies. Carme. Molt bon dia. En primer lloc, moltes gràcies per haver-nos convidat. Creiem que realment és molt necessari que després d'un any i mig de la implementació de la llei 11-2020 tinguem un espai seriós per poder debatre sobre aquesta mesura, sobretot en un context mediàtic realment molt contaminat. Abans de presentar els ponents, penso que és necessari igual fer un resum sobre el que tractava la mesura, perquè jo tenia entès que a la intervenció anterior, més enllà de l'opinió, es presentaria de què tractava realment aquesta llei. Llavors, res, molt breu. La llei bàsicament el que feia és, segons uns criteris objectius, declarar àrees tenses on seria d'aplicació la norma. En aquelles àrees tenses, bàsicament, s'aplicava un doble topall. D'una banda, els nous contractes de lloguer no podrien assumir pujades respecte al contracte anterior, tenint en compte que els 10 anys abans de l'aplicació de la llei els preus dels lloguers s'havien doblat. I d'altra banda, aquells lloguers que realment estiguessin desproporcionats per la zona on es trobaven, és a dir, aquells lloguers que haguessin patit pujades abusives en els darrers anys, es veurien obligats a baixar segons el preu mitjà de mercat, és a dir, segons l'índex. Per tant, fomentava baixades moderades. La llei, com s'ha esmentat abans, va ser d'aplicació automàtica el primer any en 61 municipis i tenia una previsió de durada de 5 anys, i crec que és rellevant esmentar que dels 61 municipis on es va aplicar de manera automàtica la llei, 60 van decidir voluntàriament renovar la mesura i 22 municipis on no es va aplicar d'entrada es van sumar a la mesura. Per tant, que jo crec que quan parlem de l'impacte també s'han de tenir en compte aquest tipus de qüestions. Però, bueno, sense més preludis, volia presentar primer els ponents. Avui participaran a la sessió la Mariona Segú i el Jordi Jofre Montseny, de la Universitat de Barcelona. La Mariona és professora adjunta a tema Sergi Perí Université des del setembre de 2021. Anteriorment, ella va ser investigadora postdoctoral a l'ENET treballant al projecte ANR WorkLife. Va tenir un doctorat en Economia per la Université Paris-Saclay el 2020 i els seus principals camps de recerca són l'economia urbana, l'economia de l'habitatge i l'economia del medi ambient. D'altra banda, el Jordi Jofre és llicenciat i doctor en Economia per la Universitat de Barcelona, és professor agregat al Departament d'Economia de la Universitat de Barcelona des del 2013 i és investigador de l'Institut d'Economia de Barcelona. La seva àrea d'especialització és l'economia urbana i les seves interseccions amb l'economia pública i l'economia laboral. La seva recerca ha analitzat l'impacte especial de les polítiques públiques, com ara la imposició local, els subsidis d'atur, l'ocupació pública i les polítiques de regeneració urbana. Darrerament, la seva recerca també ha abordat
les causes de la gentrificació i els seus treballs també han estat publicats en revistes com el Journal of Public Economics, Journal of Urban Economics i el Regional Science and Urban Economics i el Journal of Economic Geography. Després participaran també el Jordi Bosch i el Konstantin Kolodirin, però crec que té més sentit si us presento després per no fer una retaïla de preguntes. Només, igual abans de donar pas a la Mariona, sí que volia fer una pregunta, ja com per enfocar el debat, tenint en compte que se'ns ha escurçat bastant el temps, que era si, segons els vostres estudis, pensàveu que a curt termini mesures com la llei 11-2020 poden ser efectives per contenir el preu del lloguer, tenint en compte l'enorme emergència on ens trobem en aquest país, en aquesta ciutat, evidentment acompanyada d'altres polítiques públiques necessàries per enfortir la qüestió de l'habitatge. Endavant, Mariona. La Mariona està... O Mariona, bueno. Sí, voleu que comenci jo? Sí? Voleu que comenci jo amb la presentació? Sí. D'acord, gràcies. Bueno, primer de tot, gràcies per convidar-me a aquesta jornada. Excuseu-me que no estic en presencial a Barcelona, però... Jo seré breu, presentaré només els resultats de l'article que tenim junt amb el Jordi i el Rodrigo Martínez Maza sobre l'avaluació de la llei de control de lloguers a Catalunya. Primer de tot, què fem en aquest article? L'objectiu era estudiar la introducció d'aquesta llei de contenció de lloguers que va arribar, com tots sabeu, a la tardor del 2020. I, diguem-ne, una de les diferències principals entre aquesta llei comparada potser amb lleis en altres països o en altres contextos és que és una llei amb gran cobertura. Això vol dir que hi ha molts mercats coberts, diversos municipis, i dintre del municipi tot el mercat està cobert. Això és una particularitat d'aquesta llei. I la segona és que hi ha un fort coneixement d'aquesta llei entre tots els actors, ja sigui llogaters com propietaris, cosa que és també una mica original. En el cas de Berlín, per exemple, és una mica complicat el coneixement d'aquesta llei i era una mica més diferent que el cas de Catalunya. Aquesta llei s'aplica als municipis amb més de 20.000 habitants i que tenen el que es considera un mercat d'habitatge de lloguer tens, que vol dir unes fortes pujades de lloguer en els 5 anteriors anys. I en aquest article el que farem és, diguem-ne, l'objectiu és trobar una estratègia que ens permeti avaluar de debò l'impacte causal d'aquesta llei. I aquesta estratègia és una estratègia que se'n diu de doble diferència o d'event study, que us explicaré ara a les pròximes diapositives. I la idea és veure l'impacte que té sobre el nivell del lloguer, el lloguer mitjà i sobre el número de contractes. Tot això és utilitzant les dades d'inflació. Com a resum, spoiler dels resultats que trobem, en aquest article trobem que aquesta llei va causar un 6% de reducció dels lloguers quan comparem els municipis amb el control amb altres no controlats i, en canvi, no observem cap impacte en el nombre de contractes entre aquests dos grups de municipis. Entre altres coses, a la nostra estratègia tenim en compte diversos efectes contemporanis que podrien suposar un biaix en els nostres resultats, sobretot el que és l'arribada del Covid, que arriba just abans de la implementació d'aquesta llei, i, en conseqüència, diferents evolucions del mercat del lloguer de cada un d'aquests grups de municipis. Aquí us he portat un mapa una mica resum de quins són els municipis on s'aplica el control i quins altres municipis on no s'aplica el control. Bàsicament, totes les zones blaves són els municipis on hi ha un control de lloguer i totes les zones vermelles són municipis comparables on no s'aplica el control, però pels quals tenim dades de nivell de lloguers i de nombre de lloguers. En el nostre estudi el que farem és comparar zones blaves amb zones vermelles
I un aspecte important també és que exclourem de la nostra mostra la ciutat de Barcelona. I això és bàsicament per una raó de comparabilitat. És difícil justificar que puguem trobar un municipi comparable a la ciutat de Barcelona i, per tant, el que hem decidit és que el traiem de la nostra mostra per tenir uns grups més similars i més comparables. Llavors, aquí, en aquest gràfic, hem dissenyat les dues principals característiques que determinen quan s'aplica el control a un municipi. El primer criteri és el nivell de població, que seria l'eix horitzontal. A partir d'aquesta línia vertical és més dels 20.000 habitants i, per tant, tots els municipis que compleixin aquesta característica és on s'aplica la llei. Aquesta és una de les característiques i la segona característica és l'increment del lloguer, que seria en aquest eix vertical. Tots els municipis que estan en aquesta part superior, és a dir, al final, en aquest quadrant, són els municipis on s'aplica la llei. Per tant, el nostre article el que farà és comparar les zones blaves amb totes les zones vermelles on no s'aplica el control, o bé perquè no tenen més de 20.000 habitants, o bé perquè no tenen un creixement del lloguer superior o elevat durant els últims anys. Llavors, abans de passar a l'estratègia, us mostrem aquí només les evolucions crues, diguem-ne, sense aplicar cap tractament en aquestes variables. Veiem la línia blava, que és l'evolució del lloguer mitjà en tots els municipis on s'ha aplicat el control, que compararem amb la línia vermella, que és la mitjana del lloguer dels municipis de comparació. Llavors, observem diverses coses. La primera cosa és que es veu una clara baixada del lloguer just pel grup blau, pel grup on s'aplica el control de lloguers, i això és just després de la implementació de la llei, cosa que suggereix que aquesta llei va ser efectiva en fer reduir el lloguer. L'altra cosa que podem veure és que l'evolució anterior és bastant similar entre els dos grups, però sí que es veu una mica de separació entre les dues línies. La línia blava estava creixent una mica més ràpid que la línia vermella. Això explica el per què aquest grup de municipis és el que va estar seleccionat per implementar-se la llei, perquè en aquests municipis hi havia un creixement més elevat i, per tant, més preocupant del lloguer i, per tant, van ser seleccionats per tenir el control de lloguer. Després, en aquest segon gràfic tenim el mateix, però amb el número de contractes. En aquest article el que fem és que dividim el número de contractes per 1.000 habitants per una qüestió de comparabilitat, perquè els dos grups de municipis en general tenen un nombre d'habitants una mica diferent. En particular, el grup blau té més habitants que el grup vermell i per això ho dividim per 1.000 habitants per sigui més comparable. El més important d'aquest gràfic és, com observeu, aquesta baixada dràstica al 2020, causada, evidentment, pel confinament, l'arribada del Covid i el fet que no es podien signar contractes durant aquest trimestre. Però el que és més interessant és que la recuperació després del Covid és molt, molt similar entre els dos grups. Això és molt tranquil·litzador per nosaltres perquè demostra que aquests dos grups són comparables inclús encara que hagi corregut el Covid durant aquest període. En concret, la diferència entre el grup blau i el grup vermell després del Covid és exactament el mateix que el de després. Això suggereix que l'efecte Covid va ser exactament el mateix en els dos grups i que, per tant, podem comparar-los encara que hi hagi hagut el Covid. Llavors, què fem? Aniré una mica ràpid amb la part tècnica per no dificultar. Bàsicament, compararem què passa amb els lloguers o el número de contractes separant els municipis que tenen tractament, que estan controlats,
versus els que no tenen la llei de controls. Farem això controlat per efectes fixes del municipi i efectes fixes temporals, però potser el més important aquí és que tindrem en compte en la nostra comparació diverses característiques del mercat del treball, perquè és veritat que podem pensar que els dos grups de municipis tenen evolucions del mercat de treball diferents, per exemple, un nombre d'atur superior o un nombre d'ERTOs durant el Covid superior o inferior, i això podria suposar un biaix per la nostra estratègia, i és per això que controlarem per totes aquestes característiques. I com he dit abans, Barcelona està exclosa d'aquest anàlisi per tema de comparabilitat. Llavors, què és el que trobem? Aquest gràfic representa la diferència entre els dos grups en cada període de temps. El que veiem abans és que aquesta diferència és quasi nul·la durant el període abans de la implementació de la llei. Això vol dir que l'evolució del lloguer era molt similar abans de la implementació del lloguer i de la implementació de la llei, i que just després s'observa un fort efecte de reducció del nivell mitjà de lloguer. Això són aquestes observacions que s'observen aquí. Aquesta caiguda és, com dèiem, els resultats al voltant del 5%. Això és el que passa en els lloguers. Ara mirem el que passa en el número de contractes. Aquí la diferència no és estadísticament diferent ni abans de la implementació de la llei ni després. Això suggereix que, almenys en el curt termini en el que aquesta llei va durar, que com heu dit és un any i mig escàs, no s'observa cap efecte significatiu en el nombre de contractes firmats. Això vol dir que no va haver menys contractes firmats en els municipis on es va controlar el lloguer en comparació amb els municipis on no es va controlar. Després, en el nostre article fem una sèrie de testos de robustesa per verificar que els nostres resultats no tenen encara més biaixos. L'objectiu d'aquests testos és assegurar-nos que estem comparant dos grups de municipis que són ben semblants i, per tant, comparables. Un dels exercicis que fem és reduir el número d'habitants per municipi, és a dir, reduïm la nostra mostra a només aquells municipis que tenen entre 10.000 i 60.000 habitants per tenir dos grups encara més comparables. Un altre exercici és que excloem els municipis turístics de la mostra, i una altra comparació interessant que fem és que comparem només amb els municipis no controlats, però que també van experimentar un fort increment del lloguer abans de la regulació. En aquest cas estaríem comparant dos grups on l'increment del lloguer va ser molt fort abans, però hi ha un grup on tenen més de 20.000 habitants i, per tant, hi ha un control de lloguer, i un grup que no té més de 20.000 habitants i, per tant, no està controlat. Tots aquests testos reporten resultats molt similars, per tant, estem bastant segurs en dir que els nostres resultats són robustos a aquests testos. També fem altres coses per assegurar-nos que l'impacte del Covid no està esbiaixant els nostres resultats. Per exemple, tenim en compte que el teletreball ha pogut canviar les preferències de la gent on vol viure la gent. Fem diversos, no m'allargaré gaire amb això, fem diversos testos en aquest sentit i no sembla que això representi un problema d'endogeneïtat pel nostre article. Doncs això és tot. Com conclusió, només dir que en aquest article analitzem l'efecte de la llei del control dels lloguers a Catalunya i que el que observem és que els lloguers es redueixen a un 6%. Això equival a uns 520 euros anuals per les persones llogateres. I, per altra banda, no s'observa cap efecte en el volum de mercat o en el nombre de contractes firmats. I, per últim, dir que aquests resultats no semblen estar influenciats per la contemporaneïtat del Covid. I això és tot. Moltes gràcies.
podem respondre preguntes després. Moltes gràcies, Mariona. Doncs, si us sembla, ara seguirem amb les presentacions. Ara donaré pas al Jordi Bosch, el president de l'Observatori, i també crec que era interessant que abans comentaves a la teva presentació sobre la taxa de sobrecàrrega aquí serem de les més grans, o sigui, de les més altes a nivell europeu, i relacionar-ho amb la llei de contenció de rendes per si pot ser una política efectiva a nivell de tancar-la. Sí. Disculpeu, el PowerPoint tenia... Mariona, em fa por que t'apaga, que faci alguna cosa i t'apagui. Cap problema. Espero que no. Sí, està aquí el pendrive, para. I me n'hi vaig aquí. Aquí. Vale. Aquí. Vale. I... Amb PowerPoint, no? Nosaltres, des de l'Observatori, hem també intentat avaluar l'impacte de la llei en el que seria els preus i l'oferta. La nostra metodologia és una mica més barruera que la que heu elaborat tant la Mariona com en Jordi Jofre, però abans de res una prèvia. L'objectiu del nostre treball, que encara està en funcionament, perquè el que tenim és un avanç de resultats, bàsicament teníem l'objectiu de veure l'evolució, l'impacte de la llei en els preus i en el volum de contractes, tant de contractes signats com en el volum de l'estoc d'habitatge de lloguer. Per tant, no només mirar els contractes signats mensualment, sinó el total de l'estoc de contractes de lloguer a través dels que siguin vius en el registre de fiances d'Incasòl. Aleshores, nosaltres, des de l'Observatori, ja fa una mica més de 4 anys que ja estem treballant en el que seria estudis de legislació comparada i anàlisis de metodologia sobre el tema de la regulació de lloguers tant a Europa, amb aquest treball que en Max Giglin, col·laborador nostre, ens ha estat ajudant i que també està treballant ara en una altra avaluació de l'impacte, que preveiem treure l'informe, amb una metodologia lleugerament diferent de la que jo us explicaré. Aleshores, la presentació que jo faré ara, que es basa en l'informe d'avenç de resultats que està disponible a la nostra web, bàsicament mira el preu mitjà total i el mitjà unitari, els contractes signats i els contractes vius o vigents. A banda que després en l'informe se desgranen alguns dels anàlisis també per trams de superfície i per trams de quintils en funció dels preus. Metodològicament ens basem en el registre de fiances, però això és important. Ens basem a partir de la data de formalització del contracte, que és la data que entra en vigor el contracte, no la data del dipòsit de la fiança. La fiança es diposita més tard. Per tant, quan es diposita una fiança, el contracte al qual es refereix va entrar en vigor anteriorment. Ho dic perquè nosaltres els resultats que tenim ara són a data 31 de març del 22, és a dir, és una explotació feta a finals del març del 22 i el que volem fer és ampliar els resultats amb un semestre més i amb la darrera explotació del registre que segurament ens acabarà d'ajustar alguns dels resultats del darrer semestre dels resultats que explicarem. Ja a nivell metodològic no voldria avorrir-vos massa, però hem depurat els valors més anormals per sobre per rang interquartílic i també hem suprimit els contractes subscrits a la persona llogatera que ja hi vivia en el contracte anterior. I l'explicació és que hem vist que aquests contractes, pel general, com que es basen en una experiència propietari-llogater,
i amb una posició de negociació una mica més favorable del llogater respecte a aquells que s'incorporen al mercat sense haver llogat l'habitatge, normalment aquests preus tenen una mitjana, són preus mitjans per sota, inferiors. D'aquesta forma distorsionen una mica els preus mitjans i creiem que no es veuen afectats per la legislació, per tant els vam depurar. Treballem també amb un grup experimental i un grup control, els blaus i vermells que explicava la Mariona. Sí que donem resultats a Barcelona, però els donem només per Barcelona a tall descriptiu, una mica per veure què ha passat a Barcelona en relació amb el grup control i amb el grup experimental. I tenim un darrer grup exogen, que són municipis molt diferents als que s'hi aplica la llei, pel general molt petits, no comparables, en els quals mai s'hi ha aplicat la llei, però com que els teníem allà, són els menys importants, però també els han ficat de forma descriptiva perquè d'aquesta forma gairebé abastem tota la demarcació de Barcelona. Nosaltres acotem no Catalunya, a diferència de l'estudi anterior, sinó que ens circumscrivim a la demarcació de Barcelona. I l'àmbit temporal són 5 semestres. I l'explicació és la següent. La llei va estar vigent 3 semestres, un any i mig. 3 semestres. Des de l'esclat de la Covid fins a l'aplicació de la llei hi ha al voltant d'un semestre. Diguem-ne, des que es declara el confinament fins que la llei entra en vigor hi ha un semestre. I aleshores el que fem és anar un any enrere, un semestre enrere, i d'aquesta forma dibuixem els 5 semestres. I el fet d'analitzar semestralment els resultats ens dona una mica de tranquil·litat que són dades que venen a pa i vaga els alts i baixos que veiem anteriorment, en tant a volum de contractes, sobretot. I anant directament als resultats, en el que serien preus mitjans, en el gràfic, la corba de dalt és l'evolució a la ciutat de Barcelona, com en els resultats anteriors, quan entra la llei en vigor en el setembre del 20 es produeix un descens del preu mitjà. Aquest descens se suavitza i progressivament hi ha un repunt del preu, però que encara situa el preu mitjà per sota del preu mitjà del punt de partida de quan entra en vigor la llei 11/2020. Aquí és interessant explorar per què es produeix aquest augment del preu mitjà, és a dir, la llei es veu, sembla que té molta eficàcia quan entra en vigor i aquesta eficàcia es modula i no és que s'estabilitzi, sinó que el preu va augmentant lleugerament, sempre per sota del preu inicial. L'actualització dels criteris del preu de referència podria ser una explicació. Una altra hipòtesi podria ser que comencen a haver-hi contractes que no compleixen la legislació. Bé, són hipòtesis que nosaltres no hem explorat però que deixem sobre la taula. I efectes percentuals, comparant els semestres, que seria la taula inferior, veiem que a Barcelona sí que es produeix una caiguda al llarg de la vigència de la llei de gairebé un 5% del preu, en termes de preu mitjà semestral, i en el grup on es va aplicar la llei aquest descens no és tan accentuat com a Barcelona, però Déu-n'hi-do, un 3,6%, mentre que en els municipis del grup control no es produeix un descens, sinó un molt mínim augment del preu. En teoria, el grup control i el tractament serien els comparables, però també subratllar que una de les limitacions del nostre estudi és que, com que només ens limitem a la demarcació de Barcelona, i tot i que fem una segona preselecció del grup control i el grup experimental, el cert és que hi ha diferències importants en les característiques dels municipis. Per tant, si bé es confirmen les tesis de que l'efectivitat de la llei en control, a nivell metodològic, doncs bé, hi ha unes limitacions de la pròpia naturalesa de la llei. En termes de contractes, el que veiem entre el grup control i el grup experimental, on s'aplica la legislació, és que l'evolució és pràcticament la mateixa. No hi ha diferències. És pràcticament la mateixa en termes relatius, també ho hem analitzat per cada 1.000 habitants, i no es produeix un descens dels nous contractes. Comparant els semestres. Aquí, com podeu veure, tenim el semestre anterior a la Covid, el semestre primer Covid i primer anterior a la llei i els 3 semestres, tercer, quart i cinquè, en els quals s'aplica la llei, està en vigor la llei.
els resultats són bastant similars. Si ens fixéssim, el que sí és cert, i la ciutat de Barcelona el que hi ha, sense cap dubte, és un augment espectacular del nombre de contractes, fins i tot amb més ritme, un ritme més elevat que durant el semestre anterior a l'esclat de la Covid. Com que el mercat de lloguer està marcat per efectes estacionals, el que és important és comparar semestres senars o imparells. I, per exemple, si comparem el primer semestre a Barcelona amb el 5è semestre a Barcelona, el que veiem molt clar, el primer semestre abans de la Covid tenim un ràtio de contractes que és fins i tot inferior al 5è semestre de tot el període que, en teoria, l'efecte de la Covid ja està absorbit pel mercat. En canvi, en la resta de municipis el que sí que veiem és que, comparant primer i 5è semestre, podem intuir que hi ha un refredament de l'activitat, que no una caiguda, i això caldrà veure què succeeix. La nostra idea és que en l'actualització que farem de les dades del registre incorporar un nou semestre, és a dir, 6 mesos post-legislació, post-derogació de la legislació per veure exactament què ha passat. I per últim, i aquesta ja és la darrera diapositiva, si no em menjaré massa temps, una manera de mirar el mercat és a través dels nous contractes, però com comentàvem anteriorment, la legislació d'arrendaments urbans ha canviat, ara els contractes tenen una durada més llarga que l'any 19, per tant, abans eren 3 anys, ara són 5 o 7, en funció de la propietat persona física o jurídica. Totes les estadístiques ens diuen que a Barcelona ciutat hi ha un progressiu augment del percentatge de població que viu de lloguer i veure l'impacte de la legislació en matèria de volum de mercat hem de veure el volum de contractes de lloguer vius. En coherència amb la dinàmica de signatura de nous contractes, el que veiem és que al llarg del període d'aplicació de la llei el percentatge de contractes de lloguers vius augmenta de forma significativa a la ciutat de Barcelona, més d'un 6% en comparació a la resta de grups, tant en l'experimental com en el control. I en el que seria l'evolució entre els dos grups comparables, el control i l'experimental, de nou gairebé no hi ha diferències i no s'observa una reducció del pes del lloguer mesurat a través del registre de fiances d'Incasòl. Tot això ho acabarem de polir amb dades més actuals. Potser que molts canvis no hi haurà, però és probable que acabem d'arrodonir les xifres. Sobretot penseu que les darreres xifres afectaran el darrer semestre, que en teoria es produeix, depèn de quin àmbit territorial, un lleuger descens respecte al primer semestre abans de la Covid. No sé si he acabat de marejar molt a la gent, però bàsicament aquesta seria una mica la nostra recerca i ja està. Moltes gràcies, Jordi. Doncs ara donarem pas a l'últim torn de paraules i després esperem tenir uns minuts per poder debatre. Donaré pas al Konstantin Kolodin, que també ha estat presentat prèviament. Jo crec que és rellevant esmentar que, a diferència dels altres 2 estudis, el del Konstantin no es basa en el registre oficial de fiances dipositades, sinó que es basa en el d'un portal immobiliari privat com és Idealista, i veurem quines conclusions. Sí, bueno, no he hecho presentación porque ya he tenido una. Pues en realidad sí, el estudio que hemos efectuado es distinto en varias dimensiones de los otros 2. De hecho, son 3 estudios, ya, aparte de nuestro, hechos sobre este tema. Pues en los 3 casos se usan, como se ha dicho, los datos de Incasòl. Nosotros utilizamos los datos de Idealista, lo que tiene sus ventajas y desventajas. Voy a hablar solo de ventajas. Pues la ventaja es que, además de tener los datos sobre alquileres, también tenemos los datos sobre los precios de venta. Y esto es muy interesante. Y otra diferencia importante es que no solamente miramos en los efectos de la introducción de la medida, sino también de los de la cancelación de ella, que es también interesante que ha pasado. Y bueno, los datos de Idealista no son precios de transacción, son precios de oferta,
pero bueno, en realidad no hay tanta diferencia entre ellos que nos impediría utilizar estos datos. Y bueno, los resultados que hemos obtenido, hemos también modelado un poco distintamente los grupos de control, de tratamiento, porque en el primer paso lo hemos hecho como Jordi Joffre y Marion, pues comparando las municipalidades, los municipios controlados y no controlados. En segundo paso hemos dejado en el grupo de control solamente los que estaban los municipios vecinos, o sea, los municipios no controlados, pero que tienen la frontera común con los municipios controlados para hacerlos más comparables. Y en el tercer paso lo que he hecho era utilizar la regulación o la excepción respecto a las viviendas grandes, porque hay viviendas grandes que son 150 metros cuadrados y más, y ellos están explícitamente excluidas del ámbito de la regulación, lo que he utilizado como otra manera de definir el grupo de tratamiento y el grupo de control. Pues el grupo de control eran viviendas casi grandes, o sea, entre 140 y 150 metros cuadrados, que se ubican en las regiones controladas, en los municipios controlados, y el grupo al revés, este es el grupo de tratamiento. Y el grupo de control son casas grandes que también están en los municipios controlados. Y bueno, hablando de los primeros dos, de las primeras dos especificaciones, ahí hemos obtenido resultados muy similares a los de nuestras colegas, o sea, un efecto negativo más o menos del mismo tamaño sobre los precios de alquiler después de la introducción, menos 6-7%, y ningún efecto sobre la cantidad de anuncios de alquiler. En cambio, hemos obtenido, después de la cancelación de la ley, hemos obtenido un incremento hemos encontrado un incremento de los precios de alquiler. Y creo que también es importante que hubo también una subida de ventas de casas en las regiones, en los municipios controlados, que hemos interpretado como una especie de transformación del mercado de dirección menos alquiler, más vivienda propia. Bueno, puede ser, esta es una de las interpretaciones que hemos hecho. Y bueno, es más o menos lo que hemos hecho y lo que hemos obtenido. Vale, perdona, tengo una duda. Solo mencionabas que por una parte no habéis encontrado efectos en la disminución de la oferta en alquiler, pero por otra parte sí que habíais encontrado que subía la venta. ¿Cómo se explica esta discrepancia? Bueno, es una paradoja que todavía es por explicar, pero puede ser que algunas viviendas no estaban alquiladas o no estaban ofrecidas a la oferta, al alquiler, pero luego los propietarios han decidido de venderlas. Puede ser. Bueno, muchas gracias por las... Y otra cosa es que los efectos de COVID también los hemos analizado de otra manera, porque hemos utilizado un índice de rigidez de la política sanitaria, porque hay un índice elaborado por la Universidad de Oxford en Inglaterra que mide explícitamente las políticas de confinamiento, etcétera, etcétera, en varios países, y está muy bien correlacionada con la movilidad, porque hay también datos de Google sobre la movilidad de la gente, cómo cambió el comportamiento después del comienzo de la pandemia. La gente empezó a pasar menos tiempo
en el trabajo, en el transporte, pero más tiempo en sus casas. Y esto correlaciona muy bien con esta medida de las políticas sanitarias. Y que en nuestro caso, esta variable debería captar el efecto de COVID. Porque claro, en el caso de esta medida es muy difícil separar los dos efectos. Porque, desgraciadamente han pasado casi simultáneamente. Bueno, moltes gràcies una altra vegada per les intervencions. Jo crec que ara tenim 15 minuts i seria prou interessant que pogués haver-hi una mica de temps per debatre. Crec que de les 3 intervencions el que almenys podem concloure dels 3 estudis és que no hi ha evidència que indiqui que hi ha hagut una disminució en l'oferta mentre es va aplicar la llei 11/2020 a Catalunya i que va ser una llei eficaç, almenys pel que fa al curt termini, contenint els costs dels lloguers i fent-los abaixar. Però, aprofitant que hi ha tanta gent a la sala, convidar-vos primer de tot al públic presencial a poder fer preguntes i també sé que hi ha gent connectada online, als que donarem pas després. Hola, bon dia a tots. Soc Albert Civit, coneixeu, gerent de l'Incasòl i, per tant, un proporcionador de les dades de les que heu parlat alguns. Jo m'agradaria matitzar aquesta conclusió final que heu fet perquè suposo que avui és una jornada per avaluar el decret i és important saber què va passar en aquell espai i en aquell temps durant l'aplicació del decret, molt afectat pel tema del Covid o realment afectat pel tema del Covid en determinades circumstàncies, però crec que és important fixar-se en l'estat actual, més enllà del que ha passat amb el decret. I les dades de fiances i l'última gràfica que ha ensenyat el Jordi ho demostraven, és que avui tenim menys contractes. Això és una evidència i no sé si és conseqüència o no conseqüència de l'aplicació del decret, no sé si és conseqüència o no conseqüència del mercat general, com deia l'Agustí, de les circumstàncies actuals, d'altres circumstàncies macroeconòmiques, però avui tenim menys contractes dels que teníem abans. I em sembla que l'últim gràfic que has ensenyat, Jordi, ho demostra prou bé. Aleshores, jo crec que és això, és a dir, podem continuar posant el retrovisor i mirar el que va passar. M'ha agradat molt la intervenció d'en Casals. El que és important és mirar endavant i veure què fem. La lliçó del decret ha sigut molt important, hi ha coses molt bones, els preus van baixar, això és evident, i a partir d'ara com afrontem això i quines decisions prenem que siguin més selectives, segurament. És a dir, jo crec que amb el lloguer hem de segmentar més i hem d'aplicar mesures més segmentades. No podem aplicar mesures generals, hem d'aplicar mesures molt segmentades en l'espai i en el temps concret. I, per tant, jo crec que hauríem de fer no tant una reflexió del decret que vam tenir, sinó una reflexió del decret que volem fer, perquè és evident que hi ha especulació, és evident que això s'ha de contenir i és evident que ho hem de fer sense ofegar el mercat de lloguer que té, en el nostre cas, unes circumstàncies determinades. Aleshores, jo no sé si voldria traslladar a la taula aquesta petició no tant mirar enrere, sinó mirar endavant, cap on anem, perquè crec que és el pas important en aquests moments. Em referia a l'últim pic, Jordi, el pic de l'últim trimestre que baixa avall d'una forma espectacular. Gràcies. Jo diria... Sí, se'm sent? Sí. Jo diria que bé, és una mica una llàstima que la vida d'aquesta regulació hagi sigut curta i que hagi coincidit amb el Covid. Jo crec que els efectes d'oferta jo crec que s'esperaven veure potser més a llarg termini que no en tan poc temps, si ho barreges amb el Covid, que no s'hagi vist més enllà d'aquest últim pic, que això entenc que és després que s'hagi eliminat la regulació, però el que no hàgim vist gaire res en els mesos següents és indicatiu que no hi va haver, diguéssim, un efecte a curt termini molt fort, però no vol dir
a mitjà llarg termini no hi poguessin haver hagut efectes. No? Això de moment no ho sabrem, però jo penso que és un d'aquests casos on les prediccions dels models de teoria econòmica pot ser que es compleixin o pot ser que no, i jo crec que és una mica semblant al debat del salari mínim, que ha costat molt de temps entendre quins són els efectes aquests a la pràctica. Jo crec que amb el tema de regulació de lloguers no en sabem tant encara. Vull dir que a mesura que diferents països i ciutats vagin fent experiments semblants serà qüestió d'analitzar-ho i anar tenint una imatge més fidedigna del que passa amb aquest tipus de regulacions. És potser la meva opinió amb això. No són els resultats directes de l'estudi, per tant no parlo per la resta de coautors, però és la meva visió personal. Jo només afegiria que, a més de la complicació de la Covid, per destriar quins efectes responen a una cosa i a una altra, després de la sortida de la Covid ens hem entrat en un període d'incertesa important a nivell econòmic, no només de la inflació, sinó incertesa d'estabilitat aquí a Europa, tenim una guerra aquí al costat, i ha sigut gairebé sense respirar, i una llei, la 11/2020, només ha estat vigent un any i mig, que jo crec que és poc temps, abans ho comentava algun company a la taula, jo crec que és poc temps per detectar grans efectes. Algo es pot veure, però és poca cosa. És a dir, no és fàcil, em sembla un exercici interessant però bastant dificultós. I l'últim motiu és que segurament aquestes mesures, perquè tinguin un impacte tant negatiu com positiu, no només és una qüestió del temps, sinó l'altre és el disseny de la pròpia mesura. No hem entrat gaire en el disseny, però la diferència entre preu de mercat i preu fixat per la legislació, alguns mecanismes amb el pas del temps produeixen un gap. Jo crec que aquí, pel propi disseny de la llei, com per l'actualització que es va dur a terme del preu de referència, com pel poc temps, no hi ha hagut aquest gran gap. I segurament això és una cosa a tindre en compte, que havent tingut un efecte positiu en contenció de rendes o en reducció del preu, en canvi no ha tingut tampoc una incidència molt important en pèrdua de... Però bueno, són suposicions. Bueno, yo diría también, hablaría sobre dos cosas. La primera es la incertidumbre, porque en el mercado inmobiliario normalmente cuando hay incertidumbre la gente prefiere no hacer nada, esperando qué pasa. Al principio aquí dos efectos han coincidido, pues el COVID comenzó, bueno, esperamos qué va a pasar, luego otro choque, el de regulación, pues la gente, como vemos en este gráfico, al principio estaba esperando, menos negocios, menos transacciones, y luego cuando la incertidumbre, bueno, cuando apareció un poco más de certidumbre, la gente se acostumbró a nuevas condiciones, empezaron a hacer transacciones. Y otra cosa es que yo quería comparar esto con la experiencia alemana, porque en Alemania la ley que ha servido como una especie de prototipo, ejemplo para la ley catalana, la ley de Mietpreisbremse, o sea, el freno de alquileres, traducido literalmente, ha sido aplicada en 2015, bueno, en la época feliz prepandémica, pues no había otros choques como COVID. Y ahí lo que hemos encontrado, porque también he hecho un par de estudios sobre estos efectos, era que los precios bajaron, pero creo que la cantidad no ha bajado tanto. Y esto era debido a la relativa, al hecho de que la medida esta es todavía la medida de segunda generación, modificada pero segunda generación, o sea, más flexible, porque permite aumentar el precio durante el contrato,
lo sujeta a una restricción, pero sin embargo permite hacerlo. En cambio, la medida que hemos tenido también en 2020 en Berlín ha sido la medida de la primera generación, o sea, muy estricta, y esto resultó en el cambio muy dramático de los precios, pero también de las cantidades. Pues puede tal vez explicar en parte por qué las cantidades aquí en España no han bajado tanto. Claro, yo creo que siempre son interesantes las comparaciones con Alemania, pero creo que tampoco hay que olvidar que ahí hablamos de un país que tiene los contratos que son renovables de forma automática, es decir, casi contratos indefinidos. Pero de todos modos quería dar la palabra a las... Vale, Lorenzo y Javier tienen la palabra y igual son las últimes dos si nos queremos ceñir el tiempo. No, jo era en relació amb uns dels arguments principals contra la regulació de preus és que afecta la nova oferta. No? I l'argumentació és que el mercat lliure, deixat per si sol, doncs construirà tant que enfonsarà ell mateix els preus. No? Però clar, si mirem l'experiència d'aquí, que portem molts anys de pujades de preus, només amb una parèntesi de la regulació, no hi ha hagut un gran boom de build to rent privat, no hem vist res d'això i, de fet, que jo sàpiga, no hi hauria precedents històrics per a aquesta estratègia. Tota la història d'habitatge assequible sempre ha sigut promogut pel costat públic. Llavors, no sé, Constantin, si tu has estat mirant com tot amb aquest recorregut històric de llarg plaç, si existeix realment un precedent per a aquesta estratègia, de que el mercat per si mateix ha fet un boom d'oferta que ha enfonsat els preus dels lloguers, o realment s'està demanant un sacrifici a curt plaç per a una promesa que mai es veu, mai es compleix, diguem. Bueno, muchas gracias por la pregunta. No estoy seguro de que la he entendido 100%, ¿no? Pero de hecho me ha recordado de otro ejercicio que hemos hecho en este estudio, es de ver la cantidad de nuevas, ¿cómo se llama esto? De viviendas empezadas o construcción iniciadas, sí, iniciadas. Pues no, por desgracia no he encontrado datos al nivel municipal, pero al nivel de, ¿qué era? 4 provincias, sí, provincias en Cataluña, y lo he comparado con Madrid y con España entera, y se ve que en España durante el mismo periodo, pues he comparado, por ejemplo, la cantidad de casas iniciadas antes de esta ley y durante la ley. Y se ve que en España y en Madrid la cantidad de viviendas iniciadas después de la introducción de la ley ha subido de 12%, en cambio aquí en Barcelona, en la provincia de Barcelona, no en la ciudad, porque sobre la ciudad no tengo datos. Y en Cataluña ha bajado de 6-7%. No sé si es realmente la respuesta a la pregunta, pero bueno, es un efecto. Jo afegiria el que preguntava. Si també ho he entès bé, les dinàmiques del mercat d'habitatge són molt diferents a d'altres mercats, per raons úniques de que és un bé bàsic, imprescindible, insubstituïble, el sòl, té unes característiques molt diferents. I jo diria que normalment un augment d'oferta no acostuma a produir cap caiguda de preus. La caiguda de preus acostuma a produir per crisis, com la que vam viure el 2008, per caigudes dramàtiques d'ingressos, per situacions molt excepcionals, per un esclat d'una bombolla, per una manca de solvència sumat a una sobreoferta, etc. Situacions molt puntuals. Però això no vol dir que el contrari no sigui cert. És a dir, manca d'oferta produeix tensions alcistes. És a dir, si tenim molta demanda d'habitatge de lloguer i no hi ha habitatge de lloguer, serà més difícil frenar la tendència alcista del mercat. Per tant, no és tant que la solució sigui augmentar l'oferta,
moderar els preus passa per augmentar l'oferta i una altra cosa serà com garantir que aquesta oferta tingui un grau d'assequibilitat important o una part d'aquesta oferta sigui assequible. Però en termes macroeconòmics, complementant el que comentava el Constantin, no hi ha solucions. En els països anglosaxons, alguns entorns metropolitans, sí que hi ha hagut un creixement de la fórmula Build to Rent i precisament les empreses inversores s'hi han ficat perquè hi ha un nínxol d'oportunitat i són mercats que tenen tendència també a l'alça del preu. Per tant, és bastant complicat. No sé tampoc si t'acabo de respondre, però una mica per complementar la resposta del Constantí. No sé si vols repetir la pregunta en castellà i de pas recollim una altra pregunta i tanquem amb això o... No sé si s'ha entès. ¿Y la de la Fena? Bueno, era más una pregunta de antecedente histórico, de si la promesa es que el mercado producirá hasta bajar los precios en el alquiler, si realmente es una promesa basada en algún tipo de base empírica o no, porque digamos que la base empírica que conocemos y digamos la historia de la vivienda asequible de alquiler no corresponde a este relato, era la pregunta. Igual la retomas, pero antes que se hagan más preguntas. Porque además voy a enganchar exactamente ahí. Vale, perfecto. La imagen esta de que está cayendo la oferta. Yo no soy un especialista, pero escucho a los especialistas y lo que no me suele agradar es cuando se juegan con los trimestres y con los semestres y se hacen comparaciones parciales y cuando se está analizando la estructura de un mercado no se mira a largo plazo. Siguiendo los datos del Incasol, del depósito de fianzas, que sabemos que tienen muchísimas más fortalezas, pero también tienen algunas debilidades, pero si se hacen comparaciones en series históricas más largas, pues las debilidades están siempre ahí, con lo cual se netea y más o menos se puede utilizar. Cataluña era un mercado de en torno a 50.000 viviendas de alquiler en el 2005 y eso ha ido progresivamente creciendo hasta alcanzar el pic de superar las 150.000 y lo que hemos tenido un comportamiento en el año pre-COVID, COVID y post-COVID, pues el 19 fue 162.520 contratos de alquiler, el del COVID 135.509, ahí hubo la gran caída, y el post-COVID 167.842. Interpretar ahora que los datos de un solo semestre del 22 suponen que está cayendo la oferta, cuando lo que estamos es en un mercado que ha triplicado su tamaño y que no da la sensación de que vaya a cambiar orgánicamente de una manera severa en 1, 2 o 3 trimestres, es decir, hay una necesidad creciente, hay un producto escaso, pero siendo escaso cada vez hay más producto ofrecido en términos históricos, por 3, y lo que vemos es que un crecimiento de oferta por 3 no se conecta con una reducción de los precios, sino que los precios durante todo ese proceso de extensión del parque de 50, 100, 150 y plus no han ido bajando. Con lo cual yo es que engarzo perfectamente con la reflexión anterior. El crecimiento de la oferta de vivienda libre de alquiler per se no reduce los precios, o por lo menos empíricamente en el caso catalán en los últimos 15 años no ha sido así. Y yo creo que requiere un enfoque no solo cuantitativo, que también es importante, sino cualitativo de qué es lo que hay dentro de esa oferta y qué diferentes tipos de vivienda de alquiler ofertada hay, y ahí son los precios, los plazos, las calidades, las seguridades, las inseguridades, y esto es bastante más complejo. Pero en cualquier caso, lo que no estamos es ante un mercado asfixiado que está a punto de desaparecer. Estamos ante un mercado robusto que se multiplica por X cada cierto tiempo. Y además eso ha venido para quedarse, porque con la debilidad de los salarios, pues es evidente que buena parte de la gente no va a poder vivir nada más que de alquiler y seguirá creciendo. Sí. Hi ha un parell de torns més. Jo crec que hauríem d'agafar aquests 2 torns i tancar amb els ponents i deixar-ho aquí, però endavant. Vale, también conectando un poco con los últimos 2 comentarios, sería muy bueno que esté Agustín Lluvia acá, porque había un gráfico que... perdona. Perdona, no te había visto. Gracias. Sería muy bueno que lances... Tenías un gráfico, creo que era el 3, donde había... Y de hecho te puedo aprovechar para hacerte una consulta.
Me parece espectacular porque creo que simplificaba en una imagen algo que está en discusión aquí, que era el gap entre la demanda y la oferta. Entonces, aprovecho para preguntarte qué periodo abarcaba ese gap, porque creo que justamente ahí estamos viendo este desfasaje que es lo que está de trasfondo en esta discusión. Nada, si lo puedes responder, porque me parece que ese es el trasfondo de todo esto que estamos discutiendo. Sí, el gráfico contrasta el volumen de certificados finales de obra, es decir, viviendas terminadas durante los últimos 10 años, ¿vale? El volumen anual, con la media anual de creación de nuevos hogares a partir de los últimos estudios que ha hecho el Centre d'Estudis Demogràfics. ¿Vale? Con lo cual, nuevas familias y nuevo producto. Es simplemente esto. Para que se entienda bien lo que he dicho, porque yo creo que se han dado interpretaciones que eran exactamente por donde yo iba. Yo entiendo las series históricas, las conozco muy bien. El Incasol da datos, como sabéis, desde hace más de 15 años. Y es verdad, el mercado del alquiler ha ido evolucionando positivamente. Lo ha dicho Agustín, lo ha dicho todo el mundo. En estos momentos, por esto, y esto es lo que quería decir, estamos en el punto más bajo de contratos de los últimos tiempos. Esto es lo que digo. En este momento estamos en el punto más bajo de los contratos. Y no he hecho ninguna relación, y no la voy a hacer porque no es verdad, entre la mayor oferta y el precio del alquiler. Tenéis toda la razón, mayor oferta no implica menor precio. En esto estoy absolutamente de acuerdo. Y yo no he hecho ninguna relación de esto y creo que nadie aquí la ha hecho, porque ya somos suficientemente inteligentes para saber que eso no funciona de esa manera. Yo me refiero un poco a lo que ha dicho Antón Costas al principio de la sesión. No estamos en un mercado ahogado, pero yo creo que no estamos en un mercado robusto, estamos en un mercado estrecho. Y en un mercado estrecho, las regulaciones tienen pros y contras que han sido muy bien analizadas hoy, en mayor o en menor medida, pero creo que todas los conocemos. Estamos analizando aquí si en mayor o en menor medida, pero todos conocemos que ha ido bien y que no ha ido tan bien. Alguien dirá que ha ido mal, pero yo no soy tendencioso, ¿de acuerdo? Yo creo que es muy importante fijarse en la segunda parte de lo que ha dicho Antón Costas. Tenemos un problema de precio, pero tenemos un problema de oferta y demanda que con ese decreto no hemos solucionado. Y es ahí donde yo me refería, ¿no? Es decir, ¿qué vamos a hacer para no solucionar el primer problema de precio, que ya lo tenemos localizado, ya sabemos cómo hacerlo, sino para solucionar el segundo problema, que es el gap que existe entre la oferta y la demanda, que es lo que este señor estaba diciendo en estos momentos? Y en este segundo problema salimos de una posición mucho peor de la que teníamos hace 2 años. Jo, des d'un punt de vista de l'economia urbana, la reflexió que faria és que aquí parlem una mica com si el volum de gent que visqués a l'àrea metropolitana fos constant i al final Barcelona és part d'un sistema global de gent que es mou a nivell europeu, a nivell mundial, i una tendència que es va veient és que per un costat a les ciutats grans cada vegada hi ha més desigualtat en el sentit que la gent que té altes qualificacions té un premi gran per anar a una ciutat, la gent de baixes qualificacions té un premi cada vegada més petit o zero, en la mesura que aquests dos grups han de viure en algun lloc i per tant rivalitzen en el mercat immobiliari, encara que fessis molts més pisos, doncs en l'equilibri jo crec que vindria més gent i el problema aquest de la desigualtat dintre de les ciutats el seguirem tenint en el futur. Per tant, no crec que construint nous pisos arreglis el problema d'affordability en una ciutat d'èxit internacional com Barcelona. És la meva lectura, que hi ha un tema estructural de fons que afecta Barcelona i a totes les ciutats globals d'avui en dia. No sé si... No, completament d'acord. Els informes de Housing Europe i altres treballs similars comparatius d'Europa fiquen molt el focus en la creixent crisi d'assequibilitat en el mercat de lloguer a les principals ciutats i metròpolis europees. I
dels que vulguin entrar, dificultats per situar-se en una posició mínimament, no dic bona, sinó no molt llunyana del lloc de treball o del centre. Diguem-ne que les dinàmiques del mercat sobretot estan augmentant l'exclusió en el segment del lloguer. Això és una tendència bastant contrastada a Europa. Bueno, estoy de acuerdo con mis colegas de que es una, ¿cómo se dice esto? Pues la oferta nunca puede atrapar a la demanda por las causas ya mencionadas, por la urbanización que tiene lugar, por la concentración de la población en los centros grandes, en las ciudades grandes, que está pasando realmente en todo el mundo, pero tal vez los problemas demográficos todavía no han sido resueltos en el primer mundo. O sea, que puede ser que en una generación ya vamos a hablar de otro problema, el problema de casas vacías, de ciudades vacías, porque ya no habrá gente para vivir ni en Barcelona, ni en Berlín, ni en San Petersburgo. Pero por ahora sí que tenemos este problema y hasta que tenemos las grandes ciudades creciendo aún más, las pequeñas ciudades y pueblos desapareciendo, vamos a tener este problema. Bé, jo crec que a tots ens agradaria seguir parlant d'aquest tema, però ja anem 10 minuts tard i demà seguirem parlant d'aquesta qüestió, també a escala estatal i a escala europea. Per tant, anem-nos a tornar demà i moltes gràcies als ponents. Gràcies.